34a edició de la Nit de l'Edició de Catalunya. Ens agradaria que s'entengués que la inversió pública que es fa en cultura avui és l'ascensor social de demà per als joves i el progrés del conjunt de la societat de demà passat. Vaig decidir que quan fos gran, i he arribat a ser-ho, traduiria tota la comèdia de Dante. No volem deixar escapar l'ocasió que ens brinda el Memorial Fernando Lara per reivindicar i recordar dues de les seves grans aportacions al sector, com va ser la defensa del preu fix del llibre, que és un garant de la diversitat, així com la seva aportació a l'organització gremial, que és un múscul fonamental per nosaltres. Avui dia seguim editant postals, llibres de fotografia, arquitectura i paisatge, de la mà d'un equip molt potent de fotògrafs, dissenyadors i d'escriptors, on mostrem la riquesa cultural de casa nostra i esperem poder seguir fent la nostra bona feina 25 anys més. És un guardó, òbviament, a la insistència, a la tossuderia, amb aixecar una editorial des de zero, en temps difícils. Doncs moltes gràcies precisament a tots els col·legues que fan un premi justament un any que ha sortit rodó per l'aniversari i per totes les coses que hem fet. Aquest premi és primer de tot per la família Salvat, que va crear aquesta editorial fa 150 anys, i després també per tots els treballadors i els responsables de l'empresa que han sapigut transformar l'empresa, sigui per iniciativa pròpia o sigui degut a les circumstàncies que van trobar. El premio dice que se le da a una personalidad que haya destacado a lo largo de la vida en defensa del mundo del libro, de la lectura y de la propiedad intelectual. Así que, Carme, muchas gracias, moltes gràcies por todo lo que nos das y por todo lo que nos has dado y lo que nos darás, que te queda todavía mucho. Gracias. El llibre és, o almenys ha estat fins ara, no només el vehicle fonamental del coneixement, sinó també l'eina més important per desenvolupar la justícia i la llibertat, per enriquir la nostra sensibilitat, per fer-nos persones, millors persones. Per cercar altres veritats possibles i contrastar-les amb les nostres, seguirem llegint i seguirem escrivint. Moltes gràcies.